Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us faig una altra proposta. Com aconseguir semblar més primes a través del maquillatge. Utilitzaré dos productes, uns polvos il·luminadors que no siguin gaire purpurinosos, perquè si no el resultat és molt artificial. I també utilitzaré uns polvos terracota que siguin mates, perquè si no el resultat, si fossin brillants, no seria el que nosaltres volem aconseguir. Aplicarem el que són els polvos il·luminadors amb les zones que sobresurten, com és l'alt del pòmul, també els aplicarem a la zona de les clavícules. Solament faig la meitat de la cara perquè veieu la diferència. I també ho aplicaré a aquesta primera costella. Una miqueta més aquí, una miqueta més aquí. I ara utilitzaré el que són els polvos del sol, que els utilitzaré amb la part que s'enfonsa. Moníssima, fent aquests gestos, però bueno. I ho difuminem una miqueta. He agafat aquests polvos una mica més clars del que potser seria convenient. El que passa que ho he posat perquè no sé els resultats en pantalla si es veu gaire, si ho fes més subtil. I el que m'interessa és que ho veieu. Ho posarem abans de la clavícula, a sota i també per sota de la costella. Ho marcaré una miqueta més i bueno, espero que s'apreci la diferència i espero que aquest truc us sigui de profit. Fins la propera, moltes gràcies.